agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Avui, en el test de magazín a Telesafor, el saludem des d'ací, el pati interior del Col·legi Carmelites de la ciutat de Gandia. Per què estem ací? Anem a parlar d'un aprenentatge molt especial que utilitza la música com a eina fonamental. Rap, poesia. Poesia, rap, la barreja és interessant, veritat? Pues esa barreja l'ha treballada alumnes de primer d'ESO d'este centre escolar, el Col·legi Carmelites. Ho han fet d'una manera pràcticament transversal a través de diferents assignatures, com són concretament llengua castellana, valencià, geografia, història, música i plàstica. Alumnat ha disfrutat, però el professorat també ha disfrutat, però ha treballat de valent per a fer possible este rap poesia. Així veuen representació d'aquest personal docent amb nosaltres, la professora de música, Rosa Gilabert. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com a professor de llengua castellana del Col·legi Carmelites, Jordi Martí. Jordi, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I la directora del Col·legi Carmelites, Mònica Gavilà. Mònica, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, la primera pregunta per a la professora de música, està parlant de rap poesia. Suposa que satisfeta en esta nova manera de treballar, no?, a través de la música, amb aquest ventall tan ampli, tan diferent al sistema tradicional d'educació. Sí, la veritat és que és super satisfeta en el resultat, com han gaudit fent, bueno, creant realment ells a soles totes les bases instrumentals i bueno, cada any anirem millorant i molt bé. Ho han passat superbé els xiquets, les xiquetes i els professors. S'heu sorprès del nivell que tenen els vostres alumnes? Sí, ens ha sorprès perquè home, nosaltres esperàvem que es sorprengueren ja, perquè donar-li una ferramenta tan potent als xiquets, nosaltres tenim un iPad en classe, els alumnes tenen iPad, i el que volíem era, a banda de tots els objectius que tenim, era donar-li un sentit a l'ús de l'iPad, i ells saben molt més del que nosaltres pensem. Sí. I ens ha sorprès la qualitat de les bases instrumentals, ens ha sorprès la qualitat de les lletres, però sobretot la manera de concebre una creació artística que pot ser que nosaltres ho veiem com algo super difícil, però ells, poquet a poquet, i quasi sense marcar-ho nosaltres, han aconseguit uns objectius espectaculars, que són 14 cançons, de les quals han destacat algunes moltíssim i altres menys, però és que tot el món ha fet una cançó, i això és el més important. No, no qüestió de qualitat, ni qui ha sigut el millor, ni qui ha guanyat, sinó que 66 nanos de primer de l'ESO han fet cançons ells a soles, cançons, videoclips, base musical, lletra, poesia, això és una passada. I això, perquè en primer d'ESO vol dir que tenen quina edat, més o menys? 12-13 anys. 12-13 anys, i ha demostrat que són compositors, músics. Com a directora, no sé, és la primera vegada que es du a... que ara parlarem un poc com es desenvolupa este rap poesia, este projecte, però és la primera vegada que el primer any crec que no. No, des de l'aula i en poques assignatures, podíem dir, ja s'havia començat fa 4 anys. Ah. Però l'any passat, en la pandèmia, ja no es va poder acabar, ah, i aquest curs s'ha reprès i realment és quan hem arribat a que diverses assignatures pogueren conviure en, sí, aquest projecte, que és un projecte per a nosaltres com a docents, suposa per als xiquets també com creen la seva pròpia, bueno, la seva pròpia obra, diguem, és la creació, és el pensament de major rang que existeix segons l'ensenyament-aprenentatge. Aleshores, per a nosaltres és
el millor que es pot fer en aquests moments i segons la nostra manera d'educar. Clar, sí, de l'ensenyament. Perquè estem parlant de diverses assignatures, però comenteu-me entre els tres, ara en parlarem amb alguns dels alumnes que estan ací darrere, que han treballat no, aquestes peces, peces que han sigut reconegudes, no? Però com deia Jordi, allò important és tot el treball que han fet tot el conjunt de l'alumnat. Però en què consisteix el rap poesia? Quin és l'objectiu, la idea general i com es desenvolupa? Conteu entre... Rap poesia és un projecte que esborra fronteres. Esborra fronteres entre assignatures, esborra límits entre de confiança dels alumnes, esborra també prejudicis que poden tindre cap a l'ús de l'iPad en classe, esborra moltíssimes coses. Rap poesia és una manera de que els xavals, primer, estimen la poesia. El primer. Jo com a professor de llengua castellana, el projecte va néixer fa uns anys amb la intenció de dir-los, això que escolteu vosaltres és poesia, el rap és poesia, el trap, que encara que ens agrada més o menys, també és poesia, perquè té ritme, té rima, té figures retòriques menys o més encertades, però al cap i a la fi és poesia també. I el repte era intentar que ells ho vegueren i més que explicar-los nosaltres, el que hem volgut és que ho experimentaren. Clar, en principi, Rosa i jo vam començar en música i castellà a fer un projecte de bases musicals en lletres completament lliures. Des de... Ara més simple, no?, de lo que ara està resultant, molt més senzill. Després, amb el temps, i encara, com comentava Mònica, arran de la pandèmia, se'ns va llançar des de conseguir el repte d'intentar treballar per àmbits. Àmbits implicava que castellà, valencià i socials estaguerem treballant conjuntament. Nosaltres vam incorporar rap poesia, que era un projecte de castellà i música, a aquesta necessitat de treballar per àmbits. Per tant, es va sumar castellà, valencià, socials i música. I com a producte final volíem fer una gala i les estatuetes dels premis, sí, vam pensar que tal volta podien dissenyar-les també ells mateixa i en plàstica, la professora de plàstica blanca va fer tot un treball de disseny, de maquetació, de realització de les estatuetes d'esta gala final. Per tant, diguem que és un projecte que està molt viu, que va néixer fa algun temps, però que enguany s'ha format definitivament. No? Ha creat una estructura on 5 assignatures han treballat colze a colze, no? Intentant això, com va dir al principi, esborrar fronteres entre assignatures, esborrar fronteres entre prejudicis de cara... Per exemple, l'ús de l'iPad, no? que de vegades pot ser que estigui vist com un problema, sí, però... El problema és l'ús que es fa. Clar, nosaltres el que volem fer des del col·le és explicar que amb aquesta tableta els xavals poden fer coses espectaculars. També hem fet ara mateix, hem acabat un projecte de curtmetratges, que es diu Catarsi. Aquest projecte de curtmetratges ha sigut impossible que el feren sense l'iPad. Els videoclips que han fet, les cançons que han fet, tot el que han fet els alumnes, no ho haguem pogut fer sense aquesta eina digital. O sigui que pot ser un problema l'iPad en un ús, però nosaltres el que volem és dotar-lo d'un ús real i que servisca realment per a un, com deia Mònica, per a un aprenentatge realment... basat en l'experiència. No? Veiem que en això el que s'aprofita, el que serveix també és per a inculcar aquests valors tan importants a través de la música, d'altres aspectes, és inculcar valors, és formar-los també com a persones, que també és important. De seguida anem a veure el videoclip, podríem dir, amb aquesta peça reconeguda, però abans, en un minut i mig, un vídeo resum de tot aquest treball fantàstic. Nos echan la culpa, nos llaman incultas, de todo nosotras tenemos la culpa. En nuestra cara ellas nos insultan, si salgo a la calle me siento insegura. Me juzgan solamente por mi figura, de todo nosotras tenemos la culpa. De todo nosotras tenemos la culpa, nos tratan como si fuéramos basura. Y veo como el hombre mío censura. De todo nosotras tenemos la culpa. Esta sociedad a mí me tortura. Tots pel mateix fi lluitarem. Tots pel mateix fi cridarem. Tots a una banda. Pandora era una mujer curiosa. Le regalaron
una caja misteriosa y le dijeron que era peligrosa porque contenía cosas monstruosas. Ella la abrió. Bueno, allí estaba ese vídeo resumen. De seguida parlé amb els alumnes, que són els protagonistes, podríem dir, amb el permís del professorat, i veiem ese vídeo important. Però això ha sigut una, com a directora, acostumada, igual que els seus professors i professores, a treballar en equip. Això és important, la coordinació. Això és un exemple, no?, que ha sigut un treball en equip, moltes persones i entitats implicades. Clar, sí, i amb el recolzament, jo voldria comentar que amb el recolzament de l'APA, que és l'Associació de Pares, que és l'entitat titular del centre, s'ha pogut arribar a poder gravar en un estudi professional el treball que havien fet els xiquets, que era molt bon treball, però s'ha pogut veure molt millor amb aquest producte final. Clar, l'estudi de gravació, jo suposo que això, aquesta experiència ja no l'obliden en la vida. De seguida tornem a parlar per a tancar aquest programa, però amb el vostre permís anem a parlar amb alguns dels 60 i pico alumnes, m'has dit? 66 alumnes que han participat en este rap poesia en el Col·legi Carmelites. Alejandro, Elsa, Carla, Víctor i Carlos són alguns d'aixòs més de 60 alumnes del Col·legi Carmelites que han tingut l'experiència del rap poesia, treballar la poesia, treballar la lletra, treballar els valors a través de diferents matèries en este col·legi. Estan així ja amb nosaltres i representen a aixòs fantàstics artistes, podríem dir, que han treballat el rap poesia. Alejandro Morell. Alejandro, bona vesprada. Bona vesprada. Tu eres estudiant de primer d'ESO i tu fas equip amb Elsa Zacarés. Elsa, bona vesprada. Bona vesprada. Comenteu-nos, primer, com ha estat l'experiència del rap poesia? Ha estat una cosa divertida? Heu patit massa? Vos ha agradat? Ha estat impressionant. Ha sigut una experiència molt bonica, molt divertida i a mi m'ha encantat. Era repetir, no? Sí. I en el teu cas, com ha estat l'experiència? Jo crec que igual que ella, però en alguns moments hem patit perquè el nostre grup no avançava i pues, hem tingut que tirar avant de tal manera que hem aconseguit un premi amb aquest projecte. Bueno, i aquest projecte, com ho planteja vosaltres la vostra peça? Perquè heu fet la lletra també. Comenteu-nos com va sorgir, com va eixir la lletra. Pues... El nostre professor de socials ens va donar un mite. A nosaltres ens va donar les Amazones i Pandora, no? Ah. I a partir d'ahí, amb els professors de castellà i valencià, vam començar a fer poesia, sí. I preguntàvem si li agradava o... I anàveu perfilant, canviant, millorant... Jo no sé, entre els dos, podeu dir-me un poc, si voleu cantar, la podeu cantar, però la podeu recitar, com aquell que diu, parlant, simplement. Qui comença? Tu potser dius alguna frase, tu seguixes, comencem per tu. Jo, si vols, puc dir la meua, que és Pandora, ella al principio enamora, se convirtió en una destructora, però al final... no me'n recordo més. Però la humanitat, a l'abrir la caja, sufria una gran desventaja. Sí. És que com ja fa temps, jo ja no m'acordo. No, però perfecte. Aleshores, repetiríeu? Sí. Sí. Sense pensar-ho. Sense pensar-ho. Fantàstic, moltes gràcies. Anem a parlar amb alguns companys vostres també. Carla Bordera, Carla, bona vesprada. Bona vesprada. I Víctor Banyó, Víctor, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, els dos formeu part també del mateix equip, també de primer d'ESO, com tota l'alumna que ha participat en el rap poesia. També, com ha estat l'experiència? Vos ha agradat? Tornareu a repetir? A mi m'ha agradat molt, ha sigut molt, molt guai l'experiència en total, perquè això de crear una cançó, compondre-la, fer el videoclip, a mi m'ha agradat molt i jo sí, per supost, repetiria. I tu el mateix? Jo, igual que el meu company, molt divertida, la repetiria moltes vegades més, encara que al principi era un poc difícil començar, arrencar, ja que era com que des de zero. Teníem que crear una poesia, després crear una base, després fer el videoclip, editar-lo, encara que totes aquestes dificultats després les vam
com es diu? Van desaparèixer. Van desaparèixer perquè ens componíem molt bé junts i tot molt bé. Que heu treballat en equip i de manera perfecta, no? Sí, sí, ens van complementar molt bé. Al principi és veritat que costava, però després ja anant complementant molt, ja va eixir molt bé. Arrencar sempre costa, però una vegada ja es comences a rodar, la cosa ja va eixint i sobretot si li poses entusiasme, com segur que heu fet vosaltres, per a crear lletra. Vos puc demanar també si em podeu recitar o cantar com vulgueu. Vosaltres teniu la manera. Qui comença dels dos? Vale, guerra en el pasado, guerra en el presente, sanitarios luchando y la gente no lo siente. Perfecte. Ara falten els aplaudiments, sí. Moltíssimes gràcies i enhorabona per el treball que esteu fent. I així tenim a Carlos Flores. Carlos, bona vesprada. Bona vesprada. Tu has anat a l'estudi de gravació professional. Comenta'm com ha estat la teua aportació, perquè la teua peça ha agradat. Sí, ha agradat molt. Quan estàvem fent-ho no sabríem que podríem guanyar tots els premis que vam guanyar, anar a l'estudi professional de Marc, i pues, l'experiència d'anar allà a l'estudi pues, va ser que estàvem molt nerviosos perquè posar-te davant d'un micro a gravar imposa molt. Aleshores, però no passa res perquè després, si t'equivoques, Marc et diu pues un altre, doncs una altra toma, o et corregeix algunes coses amb els efectes o alguna cosa. Ho fa fàcil. Tu vas anar en Pilar Torres, era? Sí, en Pilar Torres. Ah. Comenta'ns, també puc demanar-te que et digues alguna cosa de la teua lletra, de la teua peça? Pues t'escoltem. Dic el meu tros. El que vulguis, tu tries. Uno que era conjunt amb els dos. Uh-huh. Tots pel mateix fi lluitarem, tots pel mateix fi cridarem, tots a una banda, tots en peu, lluitarem pel que és teu i meu. Perfecte, fantàstic. Bueno, xics, xiques, enhorabona, gràcies per compartir amb nosaltres el vostre rap poesia i suposo que d'ací poden eixir grans artistes. Vos agradaria continuar en el tema del rap o de la poesia també, sense música o en música, vos agradaria? A mi m'agradaria, perquè a més jo toco la guitarra i m'agradaria compondre algunes cançons, tocar-les, cantar-les amb un grup o coses així. Quan tinguis alguna cosa fet, ens crides i fer l'entrevista. A tu t'agradaria seguir, no sé si en música, més per la poesia? A mi m'agradaria més seguir en el rap, perquè està molt guai així anar com cantar i que la gent li agrada, es sents molt bé. Perfecte. A mi també, la veritat és que este projecte em va despertar un poc la curiositat per buscar informació sobre el rap i vaig buscar per internet i em va despertar molta curiositat. I a tu t'agradaria continuar per ahí, no sé si l'escriptura, poesia, música o la barreja? A mi, jo crec que la barreja, però l'escriptura m'encanta, és una de les meves passions i, per exemple, quan ens posen algun treball de fer algun conte o alguna poesia o algo, m'encanta. Pues, quan publiques el teu primer llibre, també entrevista. Vale. Bueno, i a tu t'agradaria també la música, la poesia, escriptura o de moment no sé? A mi m'agradaria més la música perquè jo també toco un instrument, que és el saxo, i també m'agradaria compondre alguna cançó i el rap també m'agrada, però preferiria la música. Es podria plantejar fer un grup i així continuar disfrutant en equip, però sense oblidar els estudis, que és important, això ho teniu clar, que sí? Gràcies. Nosaltres pues, ja anem a posar el punt final i tenim així, començàvem el programa amb ells i tanquem amb ells a la directora, el professor de llengua castellana, professora de música. Bueno, fantàstic, ho tenen superassumit i a més disfruten, que això també és important, no? Que s'ho passen bé. Sí, animar-los, tant a ells com al professorat, a que continuen portant aquests projectes endavant. Jordi, la poesia continuarà. La poesia continuarà i a mi m'agradaria també nomenar, nosaltres som dos professors que hem aparegut així, però han sigut 7 professors, 5 assignatures, i això també que quede palès en aquesta entrevista, que ha sigut un projecte molt coral, on hi ha hagut molts alumnes, però també hi ha molt de professorat implicat en que això funcione i l'any que ve, més. Que viva la música, no? I més si podem treballar-la de manera tan divertida. Exacte, i que puguem gaudir
de la música y del alumnat i el professorat igual. El treball en equip. Exacte. Moltes gràcies, Astres, per obrir les portes del Col·legi Carmelites. Deia Jordi, aquestes assignatures, anem a repetir-les, llengua castellana, valencià, geografia i història, música i plàstica. Tot el professorat del Col·legi Carmelites implicat en este fantàstic projecte d'aprenentatge, de formació, com és rap poesia, que sembla que ha vingut així al col·legi per a quedar-se. Era la nostra proposta i finalitzem amb aquest videoclip guanyador, la música, la peça d'aquesta edició del rap poesia. Nos echan la culpa, nos llaman incultas, de todo nosotras tenemos la culpa. En nuestra cara ellos nos insultan, si salgo a la calle me siento insegura. Me juzgan solamente por mi figura, de todo nosotras tenemos la culpa. De todo nosotras tenemos la culpa. Nos tratan como si fuéramos basura, y veo como el hombre enemigo censura. De todo nosotras tenemos la culpa. Esta sociedad a mí me tortura. Tots pel mateix fi lluitarem. Tots pel mateix fi criarem. Tots a una banda. Tots en peu. Lluitarem pel que és teu i meu. Pandora era una mujer curiosa. Le regalaron una caja misteriosa y le dijeron que era peligrosa porque contenía cosas monstruosas. Ella la abrió y el mal se desató. Todo el mundo la culpa le echó. Y en la tristeza ella se sumió. La humanidad en el odio cayó. Dos me matéis, fillo y taré. Tots a una banda, tots en peu. Lluitarem perquè esteu i meu. Creo que recuerdo algo. Hablaste por lo bajo. Cuando alejas tus manos siento que estoy a salvo. Pides que me calle, después salgo a la calle. Haces que acelere y empiezas a acosarme. He tenido experiencias, por eso te debato. ¿Qué de qué? Hago todo lo que puedo hacer. ¿Puedes ser más cuidadoso, más tentador? ¿Cómo puedes huir del terror? Tots pel mateix fi lluitarem. Tots pel mateix fi criarem. Tots a una banda. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.